Els Mossos d'Esquadra han utilitzat per primer cop una pistola elèctrica a Granollers. Ha estat aquest dilluns, avui al matí, per reduir una persona que amenaçava amb autolesionar-se amb un ganivet de grans dimensions sota el pont de l'avinguda de l'Estació del Nord. Poc després de les 12 del migdia, la policia local de Granollers ha arribat al lloc dels fets i tot seguit ho han fet 4 patrulles de Mossos. Fonts policials expliquen que s'han utilitzat escuts i defenses pel perill que el sospitós ferís algun agent. Finalment, s'ha optat per utilitzar la pistola elèctrica.